formem part del grup Erasmus del projecte Ecoplan Coworking. Hem tingut la gran oportunitat d'anar a Grècia i poder treballar amb plantes i ens ha agradat molt perquè hem pogut aprendre noves coses i a part de poder aprendre una nova cultura que és la grega. I sobre el projecte ens ha agradat molt i estem superorgulloses i agraïdes de poder tenir aquesta oportunitat. En la part de difusió, nosaltres hem participat en l'elaboració d'aquest córner d'aquí, que és el córner d'Erasmus, i nosaltres, arrel del nostre projecte Plan Coworking, hem fet un time-lapse amb tot el que s'ha fet durant tota la primera fase, que van fer l'aula oberta, i la segona fase, que és la que estem elaborant nosaltres. Està dividida amb els cartells de les dates, amb el mes i l'any, i també hi ha records dels viatges i flashcards detallats amb tot el que hem fet. Bon dia, soc l'Àlex, un integrant del grup Erasmus. L'Erasmus és un projecte del que he gaudit molt perquè jo ja el coneixia abans de començar quart, vaig parlar d'això amb la meva mare, li feia molta il·lusió el tema d'anar a un altre país amb amics i treballar i coses així. Llavors, quan em vam comentar de fer-ho, no m'ho vaig pensar res, vaig comentar-ho amb la meva mare i ja va firmar immediatament. Llavors, el nostre grup, el tema més tècnic, parlem bàsicament de com les plantes aprofiten l'aigua naturalment. Està tot més explicat breument perquè s'entengui a la web, que és la part de difusió que fem nosaltres, que està a la web de l'institut, Ecoplan Coworking, i allò ho expliquem molt millor aquí. Està tot explicat, la nostra part i la resta del projecte, tot amb detall perquè s'entengui perfectament. Hola, soc en César i aquest és el meu company Nil. Els dos formem part d'aquest projecte Erasmus. Hem anat a Grècia i hem pogut comparar com han crescut les plantes. També hem pogut veure com és la seva escola i el seu sistema educatiu una mica. I també hem fet bastants amics allà. Per la part de difusió el que hem fet ha sigut una mica fer un vídeo promocional, hem anat a la ràdio de Pineda i fins i tot ha vingut la regidora de Parcs i Jardins. També hem fet alguns vídeos promocionals que els podeu veure al nostre web del nostre institut.